Avui farem el pa de pessic verd. Ingredients: un iogurt natural, un oli de girassol, sucre, farina, 3 ous, un sobre de llevat, mantega, colorant. Per escalfar el forn a 180 graus. Tirem el iogurt en un altre recipient per a poder utilitzar el gotet com a mesura. Posem els ous i el sucre en la Thermomix 3 minuts, velocitat 3. Afegim el iogurt i l'oli i programem 1 minut, velocitat 3. Afegim la farina i el llevat i colorant i programem 5 segons, velocitat 4. Posem la mescla en un motlle untat amb mantega i el cuinem en el forn uns 30-40 minuts. Espero que us encanti.